Bon dia, Catalunya, són les 8. Més de 885.000 catalans i catalanes han participat a les consultes per la independència. Un procés que ha durat 18 mesos i que ahir es va tancar a Barcelona amb una participació del doble del que l'organització s'esperava, el 21,37% del cens electoral. Percentatge que vol dir que a Barcelona tan sols han voltat 257.645 ciutadans i dels quals un 7% va anar-hi per dir no. I és que es tractava precisament d'això, de participar lliurement per contestar de manera afirmativa o negativa. Ara el que caldrà veure és la repercussió política que té aquest gest ciutadà i el relleu el pren al Parlament de Catalunya, on aquesta mateixa setmana, per cert, es dirà no per part d'alguns dels que han animat a dir sí. I aquesta és la paradoxa. Anna Figuera, bon dia. Bon dia, doncs, tot i l'èxit d'aquesta consulta per la independència que es va celebrar ahir a Barcelona, amb, com comentaves, una participació del 18% del padró municipal i a una xifra que puja fins al 21% si es té en compte tot el cens electoral, Convergència i Unió diu que en pren nota, però que es planta aquí, perquè votaran, però molt probablement s'abstindran en contra de la llei d'independència que es votarà aquest dimecres al Parlament. Diu que ara és l'hora del pacte fiscal. Tot això ho tractarem a bastament avui en directe en aquest programa. Avui que preguntem a la nostra audiència si us sorprèn la participació que hi ha hagut a les consultes sobre la independència. 27033, matins, punt sí o no. El portaveu de Barcelona decideix, Alfred Bosch, serà avui en directe en aquest programa. Avui